Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès, com sempre un espai que dediquem a parlar de l'esport de la nostra ciutat. A les protagonistes aquest cap de setmana són sens dubte les noies del Club Natació Terrassa de Waterpolo, que es van plantar a la final d'aquesta Copa de la Reina. De fet, la setmana passada formulàvem una pregunta en relació a aquest equip, en relació a aquesta disciplina. Una pregunta que també farem aquesta setmana per si volen guanyar un massatge al centre Reactiva't al Vapor Gran, un massatge de franc. Ho farem i el regalarem i explicarem això i molt més amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i també amb el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bona nit. Bona nit. Bona nit. Benvinguts. Sens dubte, si hem de parlar d'un protagonista, d'un esport protagonista aquesta setmana o unes protagonistes, hem de parlar de Waterpolo i del Club Natació Terrassa i del conjunt de Xavi Pérez. Sí, hem de parlar del Club Natació Terrassa, que s'ha convertit en l'equip revelació d'aquesta competició pel fet de que participa per primer cop en una competició com és la Copa de la Reina, derrotar primer al Madrid Moscardó, quart classificat, després de dos al Mediterrani, tercer classificat, i a plantes a la final, on sí que evidentment no va haver cap tipus de sorpresa perquè el Sabadell era molt superior, doncs ser finalista, subcampió de la Copa de la Reina, la teva primera participació en una competició i amb totes les jugadores que no cobren i amb moltes jugadores que doncs per amor a l'arte que no cobren doncs, perquè està muntat així, no? Perquè els que no són professionals, en el sentit que no són com altres equips que, sí, sí, que són professionals totalment i viuen d'això, viuen d'aquest esport. En aquest cas, en el Club Natació Terrassa no és la filosofia de club i de fet és tot un premi per a jugadores que tot i d'encaixar una golejada a la final doncs les veiem somrient o les veiem somrient al rebre el trofeu com a subcampiones de la Copa de la Reina. Aquesta és la lectura que fem nosaltres, si més no la gent que anem seguint, els que més segueixen, els que més donen suport a aquestes noies, a aquest equip. Jo estava aquest cap de setmana fora i realment quan mirava les notícies clar, tothom destacava la gran victòria, la golejada del Club Natació Sabadell. Jo crec que això també, home, des de fora ja no molesta, però sí que sorprèn. Clar, jo veig això i dic, home, no, i et quedes amb una segona lectura. Bueno, sí, però és que la natació està a la final. Això... Realment, els que vivim de prop aquest esport, i en aquest cas per a les noies del Club Natació Terrassa, valorem molt més el que han aconseguit, no? Suposo que els mitjans nacionals... És una victòria espectacular, perquè és un equip espectacular, la Club Natació Sabadell, però la gran revelació, la gran notícia ha estat... Sí que hi ha hagut alguns mitjans escrits, jo ahir ho vaig veure... Bueno, els que segueixen potser més aquest esport, sí, no, en general. Sí, i sobretot els mitjans catalans, que són més propers, no, a aquest esport també. El fet de que la gran revelació havia estat el Terrassa, no, perquè ningú comptava amb ell per arribar a la final, va tindre que superar el Moscardó, que està per davant a la Lliga, també el Mediterrani, que també està per davant a la Lliga, i plantar-se a la final no era gens ni mica fàcil, no? Després... Sabadell és una mica, potser amb diferències més curtes, però és el Barceloneta del waterpolo femení, o sigui, a ningú se li escapa que són els dos grans clubs, no? Un domina en categoria masculina, l'altre domina en categoria femenina, i en aquest sentit, el resultat final del Sabadell al Terrassa es donava per fet que seria un resultat d'aquest tipus, no? Bueno. Però bueno... Ja va bé això, ja va bé en el sentit que el Club Natació Sabadell va fer els deures, ho va fer molt bé, s'ha de felicitar també perquè són els grans favorits. El que fa pena és escoltar alguns comentaris, com jo he escoltat, algunes ràdios, no? Com tu deies, destacant aquesta pallissa que havia... O sigui, d'alguna manera deixant de banda el Club Natació Terrassa sense fer un anàlisi més profund del que havia aconseguit el Club Natació Terrassa. Però bueno, jo suposo que en aquest sentit... el Terrassa ja es coneix perquè ha disputat aquesta final i de ben segur que ja el tindran en compte de cara al futur, no? Joan, veiem imatges. Sí, doncs veiem imatges d'aquestes... Per cert, de la piscina de... Ho diem o no ho diem ja? Sí, home, es pot dir, no, ja? Es pot dir, ja. Doncs la piscina... Ja està tancat. La piscina del Club Natació Sant Feliu. Aquí veiem imatges de les jugadores del Club Natació Terrassa rebent aquest trofeu com a subcampiones de la Copa de la Reina i les alegries. A vegades ser segon no agrada, però evidentment aquest és un cas molt diferent. Aquests són imatges del partit de la semifinal contra el Mediterrani. Un Terrassa que va dominar, excepte els primers minuts que... 14-8. 14-8 contra el Mediterrani. Un resultat espectacular. Quan recordem que
Feia dues setmanes en Lliga havia perdut el Terrassa contra el Mediterrani a la Lliga. Doncs bé, gran partit del Terrassa, sobretot en defensa. Si hem pogut passar a la semifinal i a la final ha sigut gràcies a la seva defensa i a Gemma Godés, que és la millor en atac, sens dubte, de l'equip de Xavi Pérez. I aquestes són imatges de la final d'ahir davant del Sabadell, on evidentment no va haver-hi cap tipus d'opció. El Sabadell se'n va anar molt ràpidament al marcador, on s'havia de marcar 11 gols abans del descans, i la veritat que el Terrassa només va poder fer aquest gol de Gemma Godés i un altre de Raquel Oses, en la qual cosa aquí veien les jugadores del Sabadell, totes internacionals, la majoria internacionals de la selecció espanyola. Que té molt mèrit també el que fa el natació Sabadell. Sí, sí, sí. Evidentment. I que és una aposta que fa el club per professionalitzar el waterpolo femení, cosa que en altres clubs doncs, potser no li donen tan bombo com potser amb el waterpolo masculí. Doncs bé, el Sabadell suma ja 10 títols de la Copa de la Reina, el 6è consecutiu, amb la qual cosa estic d'acord amb l'Àngel, que és el barceloneta en categoria femenina, evidentment. Anem a escoltar, abans d'anar al sorteig, si us sembla, el tècnic de la connotació Terrassa, Xavi Pérez, que realment, més enllà de la tasca que està fent el club, l'aposta que està fent el club, els números de Xavi Pérez ho demostren, aquests 2 anys a la màxima categoria. Porten 3 anys, 2 anys salvant molt bé a l'equip, a punt de classificar-se per la Copa de la Reina, i en aquest tercer any la salvació pràcticament ja està assegurada, encara no es pot dir, perquè encara queden molts punts, sí, sí. I ser finalista de la Copa de la Reina, evidentment. Jo destacaria també unes paraules que vaig poder llegir també de Xavi Pérez, agraint sobretot a Rafa Aguilar, perquè havia sigut el promotor en el seu dia de la creació de l'equip femení. Hem parlat del Barceloneta, el Barceloneta no en té. Hi ha equips que no en tenen, o sigui, equips femenins, no? Uh-huh. I aquesta aposta que en el seu dia, quan Rafa Aguilar encara estava al Connotació Terrassa, ara està recollint els seus fruits, i sobretot per un staff tècnic que porta ja una sèrie d'anys i que està treballant molt bé. Un staff tècnic que podríem dir que és també una segona pedrera pel que fa a equips sí, grans home, i a Xavi seleccions. Xavi Pérez, Dani Nar, clar, evidentment. Didac Covacho. Didac Covacho, estan donant una continuïtat i les persones que estan al front, com José Luis Salvador, en fi, tota una sèrie de gent que està fent una tasca de club i, bueno, i fent un gran esforç, sobretot a nivell social, no? Perquè el que deia el Joan, no? Vull dir, la majoria, o sigui, és gent que treballa sense tindre, diguéssim, una nòmina d'aquelles que tenen amb uns altres clubs, no? I que amb aquesta filosofia estan aconseguint grans èxits. Anem a escoltar el tècnic de la natació, Xavi Pérez. Sí, jo molt orgullós per arribar aquí, no ens ho esperàvem. Quan vam començar aquesta competició només volíem disputar un partit, no aspiràvem a més, i mica en mica ens hem anat creixent. Ahir vam fer, jo crec, un dels millors partits que aquest equip ha fet mai, i avui era un resultat que ja sabíem que es donaria i només volíem gaudir del que significava jugar per primera vegada a la història una final de Copa de la Reina, i així ho hem fet. L'equip va treballar en defensa d'una forma descomunal. Sí que llavors la Gemma va estar molt, molt encertada a cada porteria, però vam tirar el partit endavant gràcies a tot aquell esforç, tot aquell treball que vam fer amb defensa, que és el que ens ha portat a aconseguir aquesta final, perquè el dia del Moscardó també va ser un treball exquisit en defensa, i jo crec que és una cosa que aquest equip porta dins, i això és el que jo més ressaltaria d'aquests 2 partits que hem disputat a la Copa i que hem pogut jugar-los, perquè el d'avui només hem pogut gaudir del que era una final. Doncs bé, eren les paraules del tècnic de la natació, doncs satisfet, com no, per aquest gran èxit del conjunt femení de Connotació Terrassa. Formulàvem una pregunta, Joan, la setmana passada, i dèiem precisament que on es disputava, quina piscina es disputava aquesta Copa del Rei que disputaria el Connotació Terrassa. Ho acabes de dir, Connotació Sant Feliu, aquesta era la resposta. Tots aquells que volien aconseguir un massatge de franc al centre reactiva del Vapor Gran, devien d'entrar al nostre Facebook, al Facebook de Canal Terrassa, buscar la jornada i mirar la jornada per si no l'havien vist encara i contestar. Hi ha hagut 7 acertants. D'aquests 7 acertants, els tinc aquí, de l'1 al 7. Àngel, un número. De l'1 al 7. Home, hem parlat de... Ja que hem parlat de waterpolo, no? Sí. L'equip està configurat per 7 jugadores. El meu número preferit és el 7, per tant jo em quedaria amb el 7, vull dir que... Per què rius?
No, és original, no? No, perquè és, com justifica la... l'opció del seu número. Home, es té que justificar, no? Sí, sí, d'alguna manera. A mi m'agrada el set, però a més, com hem parlat de waterpolo, són set jugadores les que bueno, estan dins de la piscina quan es disputa un partit, doncs anem a apostar per al número 7. Doncs mira, el número 7 és si cau a... una dona. Ah, doncs mira, anava a dir si és una dona, millor que Irene, millor. Irene Cabe. Perquè hem parlat de competició femenina, doncs enhorabona la Irene, mira. Irene Cabe és la guanyadora d'aquest massatge de franc al centre Reactiva't, ubicat al Vapor Gran. Va contestar i va encertar, era la connotació Sant Feliu, i s'emporta aquest massatge. Després farem una altra pregunta, tornarem a fer un altre sorteig, ho farem d'aquí una estoneta. Seguim parlant per la de waterpolo, deixem, i després de felicitar lògicament a les noies de la Comunitat Terrassa, parlem també de la Lliga, en aquest cas, per cert, una Lliga que d'aquí una setmana tornarà a jugar al club de les noies de Xavi Pérez, visiten la piscina del Navarra. Rival directe per sortir, bueno, en la lluita per la permanència, evidentment. No es poden despistar, no, estan fent molt bé, per tant... Que no hagi ressaca complicada. Exacte, aquesta ressaca duri poc. Parlem de la divisió d'honor masculina de waterpolo, repassem resultats i també la classificació. Els resultats de la jornada són aquests: Mediterrani 6, Navarra 10, Atlètic Barceloneta 18, Helios 5, Connotació Barcelona 6, Real Canoe 6, Sant Andreu 6, Connotació Terrassa 15, Montjuïc 4, Sabadell 21 i Catalunya 8, Moscardó 8. La classificació, líder l'Atlètic Barceloneta amb 51, segon el Sabadell amb 42, tercer el Terrassa amb 39, quart el Barcelona amb 31 punts. A la barra baixa, Helios amb 3 i QE al Montjuïc també amb 3. I què destaquem d'aquest partit? La contundència del marcador. La contundència del marcador venint de la setmana en la que venia el Terrassa, que venia de perdre contra el Mediterrani. És una mica un cop sobre la taula, no? Sí, també era un equip de la part baixa, el Sant Andreu, però ja dic, després de veure com va perdre a la piscina de l'àrea olímpica contra el Mediterrani, ningú potser s'esperava aquesta contundència del marcador, aquest 6-15 del Terrassa, sobretot perquè el descans en natació guanyava per 2-11, és a dir, havia aconseguit 11 gols en els dos primers quarts, en la qual cosa va encarregar molt ràpidament la victòria. Destacar 4 gols de Jordi Pérez, 3 de Sergi Mora i Abraham Alcaide, en la qual cosa victòria de natació que se'n va aprofitar una miqueta de les ensopegades de Barcelona i Canoe, que són els seus rivals més directes per aquesta, per ocupar aquesta tercera posició. Van empatar entre ells, en la qual cosa encara es va beneficiar més el Terrassa amb aquest triomf i l'empat de Barcelona i Real Canoe. Doncs després d'aquest cop de sobre la taula de connotació Terrassa, deixem el waterpolo, si us sembla parlem de futbol. Comencem per la tercera divisió amb una important victòria del Terrassa Àngel al camp del Rubí, que passa que ara fa mal la derrota l'altre dia a casa. Bueno, ja la derrota ja no es pot mirar enrere, es té que mirar cap però... endavant, queden molts partits encara. Encara un rival directe és una llàstima. Sí, però bueno, això no es pot ja solucionar, o sigui, es va perdre, són 3 punts, igual que si perds, li guanyes el Manlleu i perds el diumenge aquí davant del Castelldefels, estaríem amb les mateixes, no? Bueno, jo crec que la victòria és important perquè deixa el Terrassa encara amb opcions de cara a aquesta recta final, no? Tot i que, bueno, hi ha uns altres equips que tenen el mateix objectiu i jo crec que ahir es va donar un pas important, va ser una victòria important, potser no diré amb un sabor agridolç, ni molt menys, evidentment, perquè és molt dolç guanyar sempre, però quan es guanya també és moment de vegades de fer la crítica, no? Perquè és molt fàcil fer-la quan es perd, no? Però en aquest sentit, i ho vam dir ahir, potser queda aquell sabor agridós de no guanyar, com diria aquell, a lo grande, no? O sigui, el Terrassa és un equip gran, el Terrassa no és un equip petit, o sigui, cal recordar que estem a la tercera divisió i no per desmereixer, evidentment, de la manera que es va guanyar, perquè cadascú pot plantejar el partit de la manera que vulgui, però sí que em va donar aquesta sensació al final de que jo tenia la sensació de que el Terrassa podia marcar el segon i fins i tot el tercer, perquè estava jugant bé, estava dominant, però va haver-hi una decisió que evidentment es té que respectar, que després va sortir bé, potser si hagués canviat la truita estaríem parlant d'una altra cosa, però el fet de que va acabar amb 5 defenses, en 3 centrals, replegar a la gent, vull dir, defensar el gol, faltaven 20 minuts, això és el que em va donar a mi aquesta sensació, i torno a repetir, vull dir, les crítiques també es fan quan es guanya.
Anem a repassar els resultats de la jornada, també la classificació d'aquesta tercera divisió, el grup 5è. Són aquests els resultats de la jornada: Castelldefels 1, Manlleu 1, Palamós 1, Sant Boià 1, Balaguer 1, Vilafranca 4, Vic 1, Figueres 3, Olot 3, Cornellà 2, Poble Mafumet 3, Gavà 0, Europa 0, Muntanyesa 0, Rapitenca 1, Gramenet 0, Vilassar de Mar 1, Júpiter 1 i Rubí 0, Terrassa 1. La classificació: líder l'Olot amb 54, segon el Cornellà amb 59, perdó, l'Olot, segon el Cornellà amb 54, tercer l'Europa amb 53, el Manlleu és quart amb 43. El Terrassa ara és novè amb 36 punts, i a la part baixa, Palamós amb 23, penúltim el Vic amb 22 i el Cué, el Balaguer, amb 20 punts. Del partit, n'hem parlat una mica per sobre. Anem a veure imatges i destaquem jugades, Joan, perquè mirant una mica i muntant aquest resum, les ocasions, quantitativament, més el Rubí que no pas el Terrassa. Sí, la veritat és que el Rubí va tenir moltíssimes aproximacions a porteries, potser no moltes entre els tres pals, però sí que realment l'equip d'Alberto Fernández, Alberto Fernández és el que doncs va dominar aquests primers minuts. La primera d'elles, aquí en el minut 4, aquesta jugada de Roger, que llença des de fora de l'àrea, la pilota va al travesser, la jugada continuarà, agafa el refús, com era, Bacall? Babi. Agafa el refús Babi i fa intervenir Miguel Ángel. El Terrassa tenia aquesta de Jordi Roca per poder doncs, realment posar el 0-1 en el marcador. Era la resposta del Terrassa a la primera ocasió del Rubí. Però va continuar provant el conjunt rubinenc, d'aquí en va sortir un córner d'aquest xut on realment no va acabar doncs, rematant entre els tres pals. Aquí veurem una jugada de Javi Sánchez en el que remata de cap a la davantera del Terrassa. Ja dic, són arribades, però potser no entre els tres pals, que hi havia fora de joc del Rubí. Més ocasions pel conjunt de rubinenc, ja dic, moltes arribades a porteria, però faltava doncs, concretar aquesta, o connectar aquestes assistències. Aquí també un altre xut del Terrassa, però ben col·locat al porter del Rubí. Ja dic, d'ocasions allò clares, en veiem poques, tot són moltes arribades, però amb poques intervencions per part dels dos porters, però bé, el Terrassa en va treure profit de la segona arribada per fer el gol. Aquí veiem un altre xut des de fora de l'àrea del jugador de Rubí. Aquí està la paret entre Carles Montoro i Jordi Roca. Arriba a línia de fons Montoro i s'entra per Marc Vilanzana. No? De fet, el Rubí fa la paret i se'n va cap a l'altra banda, el defensor, que tens de seguir-lo. Ja, aquí ho va fer bé. Potser la jugada va estar de Lloret, que es va veure en el partit, no? Jo crec que va estar molt actiu Montoro i també jo destacaria l'actuació de Marc Vilanzana, que va debutar com a golejador, que va aconseguir el gol de la victòria i que va tindre un altre, que segurament veurem, un altre pilot al travesser, que realment va tindre la seva importància, sobretot perquè és un noi que... Ja la segona part, sí, el Rubí ho continuava provant. Va tindre una molt clara, el Rubí. Sí, ara la veurem. Va tindre una molt clara que jo no sé com no va entrar, vaja. Però aquí veurem com d'aquest possible 1-1 es pot haver passat al 0-2. Aquí hi ha aquesta centrada de Carles Montó i la rematada de Vilà Josant al travesser. Sí. I a partir d'aquí, doncs... No, i el Terrassa estava jugant bé, o sigui, estava... Fins i tot jo, tot i que el Rubí també va tindre les seves ocasions, jo vaig veure solvent, no?, a l'equip, o sigui que ho veia que podia arribar al segon en qualsevol moment, però bueno... Aquí veiem aquesta jugada que tu comentaves, Àngel. Sí. La pilota... És una errada amb la... Javi Sánchez, el golejador del Rubí, que encara no sabem com no va colar la pilota al fons de la porteria. És una errada amb el refús, crec que és d'Alberto García, li deixa la pilota morta i després la pilota es passeja per allà davant. No? Dic, no, si el president es mantenia el Rubí. Tampoc no és que tingués oportunitats molt clares, no? A la primera part més aproximacions que no pas oportunitats, a la segona sí que oportunitats per tots dos. El que sí donava la sensació allà en directe és que el Terrassa, tot i que el Rubí també va tindre les seves opcions, és que
estava jugant solvent, o sigui, es veia un equip solvent, no? Fins a, bueno, aquí se li va mostrar targeta a Céspedes per simulació de llançar-se, que era, encara no ho havia entès, però bueno. Ja l'últim home. Ja falta fora de l'àrea, no és penal, és fora de l'àrea. Una falta claríssima. I repeteixo, potser els últims 20 minuts el Terrassa va decidir tancar-se, treure Barrientos, va treure de davant a Marc Milà Jussana, a Pugui, Jordi Roca, tres homes de davant pràcticament, podríem dir, i va replegar veles i bueno, el que passa és que clar, 20 minuts són molts minuts per aguantar un resultat tan, tan curt, no? Anem a escoltar el que deia precisament el tècnic del Terrassa, Miqui Garrido. L'equip jugarà fins al final al màxim, és el que hi ha al vestidor, hi ha un ambient gran, la gent encara creu en tot, en guanyar partits, i bueno, sí que va ser un cop dur perquè no esperàvem, bueno, ni penso que mereixíem perdre el dia del Manlleu, però ens hem aixecat amb una victòria, és molt important, i el diumenge a casa hem de tornar a guanyar i sumar punts, a veure si podem apropar-se i fer el que puguem. Sumem tres més i continuem perquè bueno, queden els últims 12 partits que són els claus i bueno, és molt complicat guanyar per tots, els de dalt perquè juguen molt, els de baix perquè bueno, juguen la vida, i no serà gens fàcil cap partit i esperem que estiguem a l'alçada i sigui sumant victòries. Paraules de Miqui Carrillo, el tècnic del Terrassa. Angoixat. Se'l nota angoixat, a Miqui Carrillo. Si bueno, més no, ell encara lluita, encara lluita. No, hi ha opcions, no? Encara. Jo crec que ja s'han de treure aquest pes de la situació tan difícil de principi de temporada. No, si el problema ve donat perquè hi ha tres equips que han posat la directa i que, clar, s'ha quedat amb una plaça només. I aquí n'hi ha uns quants equips... i bueno, es té que lluitar fins al final, veurem a veure. Sí, aquesta quarta plaça realment és que encara no té amo. No. Ja té Castelldefels, em sembla, i Júpiter. Júpiter són partits que a priori, però són equips que s'estan jugant també molt per la part de baix. Vull dir que... i la igualtat que hi ha en aquesta categoria, però bueno, jo torno a repetir, jo sóc dels que penso que el Terrassa és un equip gran en aquesta categoria i té que anar com un equip gran, o sigui, no podem anar... o sigui, de victimistes ni res, o sigui, i penso que s'està fent bé, o sigui, en aquesta part de la Lliga s'està treballant bé i esperem que continuï, vaja. Deixem a la tercera divisió, anem a parlar de la primera catalana i a més formularem la pregunta. Aneu-la pensant, que us la faig de seguida. Vull que aquesta setmana estigui relacionada amb el centre parroquial Sant Cristòbal, d'acord? Aneu-la pensant. Anem a repassar resultats i classificació d'aquesta primera catalana. Són aquests: Guíxols 0, Ripollet 0, Mollet 0, Lloret 0, Sant Cugat 1, La Jonquera 1, Gramenet B 1, Masnou 2, Avià 1, Cerdanyola 1, Sant Cristòbal 1, Vilassar de Dalt 0, Granollers 0, Horta 2, Peralada 3, Sant Quirze 2 i Montcada 1, Farners 2. La classificació lidera el Cerdanyola amb 48, segon el Farners amb 37, els mateixos que l'Horta, que és tercer. Novè és ja el Sant Cristòbal amb 29 punts, i a la part baixa, 14è el Mollet amb 25, 15è el Granollers amb 23, 16è el Sant Quirze amb 23, penúltim el Gramenet amb 22 i el Cué, el Ripollet, amb 19 punts. Déu-n'hi-do la ratxa que ha aconseguit el conjunt del centre parroquial Sant Cristòbal. Nova victòria. La veritat és que enrere queda aquest inici de temporada, aquests setmanes, aquests mesos consecutius. Si amb el Terrassa deia, bueno, encara hi ha opcions, va sortir, la veritat és que jo donava ben poc pel Sant Cristòbal. I m'haig de posar el barret, eh? Però, a veure, el Terrassa ha sortit i ja ha sortit, perquè el Terrassa ja ha sortit, però el Sant Cristòbal no es pot dormir, eh? Mires la classificació i espanta, per la part de baix. La classificació està molt, molt apretada i, bueno, i encara no hi ha tranquil·litat, O sigui que es té que continuar guanyant partits. Doncs estem mirant imatges d'aquest partit del municipal de Can Anglada, un Sant Cristòbal que afrontava aquest partit amb 6 baixes, en alguna cosa, importants baixes per rebre un rival directe a la taula mitja de la classificació. Un Sant Cristòbal que va tenir doncs, aproximacions a la porteria, però pràcticament sense llançar entre els tres pals. Aquí veiem arribades de Javi Ruiz, però atenció amb aquest jugador, Macai, el nom futbolístic d'aquest jugador, que era com Usain Bolt per la banda, perquè tot el que li arribava eren centrades que no eren els seus companys. Aquí n'hem vist una, i en veurés més d'una d'aquest jugador del Vilassar. Et dic, el Sant Cristòbal, poca cosa. Xuts que no arriben entre els tres pals, és el que hem pogut recollir. I aquí veiem altra vegada aquest jugador. Se'n va de totes les defenses, i l'únic que li falta és
doncs, a la centrada. Aquí, en aquest cas, doncs, Cristóbal que falla pràcticament davant de Dani del Río. Ja dic, un Vilassar que va tenir ocasions per avançar-se al marcador. De fet, doncs, és injust que hagi marxat sense sumar cap punt del Municipal de Granada. Aquí una altra jugada de Macaí, no estem repetint cap jugada, és un altre d'aquest jugador per banda, doncs, però no arriba. Però aquest jugador qui és? Macaí. Sí, el seu nom és no. Alexander Torremorell, sí, àlies Macaí. Tants observadors que hi ha i sí, tanta sí. història. I... Doncs aquest jugador va ser un malson per a la defensa de Sant Cristóbal a la primera part. El doble de Messi. Però aquí veiem el gol. El gol de Sant Cristóbal. Llançament de falta, refús que li arriba a Adrià Pérez, que aconsegueix el gol en el minut 55. És a dir, que encara quedaven 35 minuts de la segona part. I, de fet, va haver-se de defensar els últims 5 minuts el Sant Cristóbal, veurem, amb un jugador menys, en la qual cosa, un Sant Cristóbal que va haver-se de defensar fins al final, perquè, ja dic, en va tenir més el Vilassar d'ocasions. Aquí veurem una de Pol Llobet davant de Dani del Río, que aconseguint doncs, aturar, ja dic, el Vilassar no mereixia marxar sense cap punt del Municipal de Can Anglada. Les coses són com són, i en va tenir més ocasions el Vilassar que no pas el Sant Cristóbal davant de porteria. Però és el que té el futbol. Aquí veiem... Altres vegades ha sigut al revés i no s'han donat punts al centre parroquial, per tant... Exacte. Aquí veiem l'expulsió per doble groga de Jordi Puncic, amb la qual cosa va haver d'afrontar els últims 5 minuts amb un partit, amb un jugador menys del Sant Cristóbal, i encara va tenir dues ocasions més al Vilassar. Aquí veurem un xut que Jordi Torres està a punt de marcar en la seva pròpia porteria. Aquest era, i ja pràcticament amb el temps complert, aquest jugador que tornarem a recordar, Macaí. Una altra jugada per, en aquest cas, un córner, li arriba al jugador dins l'àrea, punt de penal, i xuta per sobre el travesser. De fet, 1-0 per aquest Sant Cristóbal, que va poder doncs, treure profit de les poques arribades clares que va tenir a porteria. Anem a escoltar el que deia el tècnic del Sant Cristóbal, Rafa Bermejo, després del partit. Sí que es cierto que han tenido las ocasiones más claras, pero también es cierto que llevábamos 10 minutos, 12 minutos y creo que hemos tirado 3 o 4 veces. Sin mucha fortuna, sin mucha intención, pero estábamos llegando, estábamos apretando muy bien y no estábamos dejando generar el juego. Pero bueno, hay que estar. Otras veces estas situaciones te meten, te puedes quedar con 0-4 con la cara de tonto y hoy el equipo no se puede decir que no ha estado hasta el último momento sacándolas de donde hiciese falta. Todo el equipo ha trabajado muy bien. Sobre todo con las bajas que teníamos, que creo que es un aspecto hoy que teníamos 16 jugadores. Les paraules del tècnic del Sant Cristóbal, Rafa Bermejo. Vinga, Àngel, la pregunta per formular, vull que sigui el Sant Cristóbal aquesta setmana. A mi parlat, no, l'has de fer els espectadors. Hem parlat del Sant Cristóbal, no? Hem vist un entrenador, però hem vist més entrenadors durant el programa. Jo preguntaria, quants entrenadors porta aquesta temporada el Sant Cristóbal? Un, dos o tres? Quants entrenadors porta ja? Vale, doncs queda dit això, ja ho saben. Mira, Facebook de Canal Terrassa poden contestar aquesta pregunta si la saben quants entrenadors porta aquesta temporada al centre parroquial Sant Cristóbal. Dit això, ja per acabar, amb hoquei diem resultats perquè no tenim més temps, hem d'anar sí, ja acabant. Ràpid, a la divisió d'honor masculina, la 16a jornada, victòria de l'Atlètic per 6-0 amb el Pozuelo, derrota del Terrassa 0-6 amb el Club de Campo i victòria de la Gara per 1-0 davant del tenis. En la qual cosa, classificació, per la part del tot igual, Polo, Club de Campo i Gara i Atlètic en zona de playoff. Per la part baixa, el Club Deportiu Terrassa continua en última posició. Atenció a la propera jornada, Terrassa-Pozuelo, per la part baixa, Atlètic, Club de Campo. Aquests són els partits del proper diumenge. I només ja a la punt per acabar, en la World League que s'ha disputat a València, Espanya ha quedat en segona posició, en la qual cosa, juntament amb Itàlia, estarà a la tercera fase de la World League, que jugarà a Anglaterra, finalment, aquesta tercera fase. Anglaterra en el mes de juny. El mes de juny. Bé, doncs aneu preparant els bitllets. Vale. Àngel, com Joan, gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Nosaltres tornem el proper dilluns, aquí a la jornada, a Canal Terrassa Vallès, que vagi bé.